Nou capítol del Bloc del Consell, nou divendres, per tant, noves formacions, noves trobades, nous campionats d'esport base que es practica des del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona. La setmana passada vam centrar-nos en qüestions de gènere. Aquesta setmana també ens hi centrarem, però no només per aquesta via. Què vull dir amb això? El Bloc del Consell no és tant el què, sinó el com. No és tant l'esport escolar del qual parlem, sinó la manera en com atrevessem tota la informació que té a veure amb l'esport base que es practica a Barcelona. Així que no us perdeu el capítol d'aquesta setmana. Benvingudes i benvinguts al Bloc del Consell. Un dels avantatges del CEP és que sempre està estrenant temporada esportiva. Comença el primer trimestre amb els esports d'equip, arriba el segon i sembla que enceta la temporada d'esports de caràcter més individual, com és el cas de la disciplina de trampolí, que va començar dissabte passat amb una trobada aquí al CEM La Mar Bella, on prop d'un centenar de saltadors i saltadores de trampolí de diferents clubs i entitats de trampolí van venir aquí a La Mar Bella, més concretament al pavelló, i van poder gaudir d'una trobada d'iniciació, una trobada de perfeccionament de la seva tècnica. El CEP va estrenar dissabte la primera trobada de trampolí del curs. Prop d'un centenar de nenes, nens i joves de prebenjamí a cadet van gaudir d'una matinal al pavelló de La Mar Bella, acompanyats d'entrenadors, entrenadores i també els seus familiars, que els observaven des de la grada. Grups d'esportistes del Club Esportiu Olímpic Mar Bella, l'Escola Pere IV i el CEM Bac de Roda van participar en aquesta trobada lúdica i didàctica per als amants del trampolí. Una part de la pista del pavelló es va dividir en diferents estacions, a cadascuna un aparell. D'aquesta manera, els i les participants utilitzaven el trampolí, el minitram, el doble minitram i el terra de forma rotativa. Tots aquests espais estaven dinamitzats per gimnastes de copa, que donaven indicacions i suport als més petits i joves practicants. A més, el CEP va habilitar una zona amb inflables per als més petits. La jornada va finalitzar amb una gran salutació i entrega de diplomes a cadascun dels saltadors i saltadores. La disciplina del trampolí ha començat la temporada generant una molt bona acollida. Dissabte, 6 d'abril, comença a La Mar Bella la primera fase de competició individual. I seguim en la secció de notícies per destacar un altre gran esdeveniment esportiu que es va celebrar aquí a La Mar Bella dissabte. Es tracta de la segona jornada del Campionat de Barcelona de Relleus, una matinal organitzada pel CEP amb el suport del Club Esportiu Universitari Barcelona Atletisme Canaletes, Club Atletisme Nou Barris, Unió Colomenca d'Atletisme i el Club Atlètic de l'Hospitalet. La participació d'aquesta segona jornada ha estat un èxit, ja que el CEP ha plegat més de 300 esportistes en edat escolar, acompanyats i acompanyades dels seus respectius familiars. I parlem ara en clau de futur. Aquest diumenge no us podreu perdre la nova cursa de la Challenge, se celebra al Parc de la Ciutadella. Així que és una cursa que està, com ja sabeu, els que heu participat a la Challenge, està adaptada a tots vosaltres, nens, nenes, joves, tingueu l'edat que tingueu. I trobareu curses, evidentment, és la Challenge de Cross, i trobareu obsequis, i trobareu avituallament, ritme, música i moltíssimes coses més. Així que us esperem diumenge, encara us podeu inscriure, i sobretot, nens, nenes i joves, no us oblideu de portar imprès de casa el vostre dorsal.
I parlem ara d'una secció que està tenint molt èxit entre els nostres seguidors i seguidores. Es tracta del partit de la setmana. Parlem el que es va celebrar el passat dissabte al Col·legi Sant Miquel de Barcelona entre les esportistes del prealeví femení locals del Col·legi Sant Miquel i les del Col·legi Canigó. Aquí podeu veure un petit resum del partit de la setmana. Dissabte, el Col·legi Sant Miquel de Barcelona va acollir la jornada 7 del grup 1 de minibàsquet del CEP. Les prealevines A del Sant Miquel i del Col·legi Canigó van jugar un partit força igualat. El primer període va ser pura energia esportiva. Cistelles a cada minut per tancar amb un empat a 12 que, sens dubte, va ser el temps que va englobar més anotacions del partit. Un inici de joc amb empenta. El segon i el tercer període, les cistelles van disminuir, però el conjunt local va ampliar distància tancant la primera part amb un resultat de 36 a 22. A la segona part, les visitants del Canigó van reprendre el joc amb força. El marcador seguia favorable al Sant Miquel, amb un total de 40 punts obtinguts, però l'equip contrari retallava marge fins a un punt de diferència. El cinquè temps plantejava un final incert. La precisió en els tirs de falta i en el llançament de triples ajudaven a l'equip del Col·legi Canigó a obtenir els 50 punts, però les jugadores de l'Eixample també mantenien actiu el marcador amb un total de 49, novament amb un sol punt de diferència. En el darrer temps, les visitants van aprofitar la inèrcia per obtenir la victòria d'un partit apassionant on ambdós equips van donar-ho tot fins l'últim minut, respectant, això sí, els valors de l'esport en equip i el conjunt contrari, dins i fora del terreny de joc. Bé, bueno, era un rival complicat perquè és molt semblant a nosaltres. Estem contents, sobretot per això, perquè ja es nota una mica el progrés de les noies i això, i es noten que el que es treballa al centre es demostra als partits. D'aquesta temporada teníem pensat uns objectius, sobretot molt de més de començar a adaptar-se ja al ritme d'un el que seria una temporada d'un equip. Simplement venir a l'hora, els entrenadors estar escoltant, estar atentes, acompanyar-se com a equip, com per exemple avui. Avui sí que ens ha costat una miqueta això d'acompanyar-se, animar-se constantment, que això és uns detalls que sempre ens ha costat i que són part que s'han de treballar igualment. Ha sido un poco difícil, pero al final hemos conseguido remontar y hemos conseguido ganar. También eran buenas, como nosotras, pero hemos conseguido ganarlas con mucha confianza. Pues la verdad, al principio nos costaba más empezar a adaptarnos con las nuevas jugadoras de los demás equipos, pero haciendo jugadas nuevas gracias a las entrenadoras hemos podido coger su nivel. Éramos un poco egoístas porque todo el rato queríamos canastar nosotras, hasta que en unos partidos empezamos a ganar gracias a jugando en equipo y desde ahí ya. Un poco nerviosa al principio porque es como que no sentía confianza, pero gracias a mis compañeras he tenido confianza. D'alguna manera, aquest partit va reflectir la posició dels equips sobre la taula. Sant Miquel i Canigó ocupen la cinquena i setena casella de la classificació amb una puntuació paral·lela amb valors força similar, de 6,7 i 6 respectivament. La setmana passada vam entrevistar una persona que s'enfrontava a la seva primera marató. Avui us volem donar un punt de vista diferent, el d'una persona que practica l'esport, que el coneix a fons i que sobretot el sap transmetre a la societat. Ell és l'Albert Sató, cap d'esports de BTV, i avui comparteix amb nosaltres la seva visió sobre l'esport base que es practica a Barcelona. Estem sota zero en el cobriment o les cobertures del que és esport base. Si parlem dels mitjans generalistes, zero a l'esquerra, llevat que hi hagi algun cristo, algun merder. Llavors sí que surt, perquè la notícia és que hi ha hagut garrotades, que hi ha hagut pares que s'han barallat amb una graderia, tot això. I això, lamentablement, ven moltíssim. El que no ven, que és la llàstima, és que hi hagi nens o nenes petits, adolescents o juvenils o ja una miqueta més grans que siguin estrelles o que apuntin a estrelles i que puguin acabar sent determinants doncs, amb les seleccions catalanes, espanyoles, olímpics,
medalles i companyia. Aquest és el problema que hi ha. Jo crec que jo soc molt crític amb el periodisme esportiu que s'està fent a casa nostra, a Catalunya i a Espanya, i no cuidem la nostra base. Igual que els clubs han de cuidar els seus esportistes, nosaltres hem de cuidar els nostres esportistes. No podem parlar només de Messi. Una cosa que, evidentment, en aquest mitjà, Barcelona Televisió, parlem de Messi, però també parlem de l'infantil del Poble Nou d'handbol. I crec que hem de ser molt autocrítics, absolutament autocrítics, perquè no estem cuidant el planter tal com els mereixen. Els referents mediàtics acostumen a ser jugadors de futbol, i tindríem dos que són els que més. Per mi el positiu és Messi, un jugador que es dedica a jugar a futbol i que en la seva vida privada no se li coneixen massa excessos, i l'altre, que és Cristiano Ronaldo, que per mi no és un futbolista, sinó que és una marca, directament és una marca. És una empresa que juga a futbol, és un gran atleta, segurament un dels millors atletes de la història, però com a referent respecte als nens que comencen, crec que no és un bon exemple. I ho voldria contraposar amb una situació que em va passar fa un parell de setmanes. Vam anar amb el meu fill i amb uns amics seus, que també jugaran a handbol, al pavelló del Granollers, jugar al Granollers contra el Kiel, un dels partits de l'EHF. Bé, va acabar el partit i Niklas Landin, el porter del Kiel, acabava de ser campió del món amb Dinamarca. Un cop acabat el partit va estar més de 30 minuts signant autògrafs i fent-se fotografies amb una corrua de nens i d'adults que no s'acabava donant al pavelló, no s'acabava. Nosaltres vam estar 20 minuts amb el meu fill esperant per fer-se la fotografia i allò continuava i continuava i continuava. I aquest Niklas Landin és el millor porter del món i probablement de la història. És a dir, aquí ha vingut el Barça de futbol, ha vingut Lieke Martens, millor jugadora del món la temporada passada, i és una jugadora que és referent de veritat, no coneguda perquè sigui una model, sinó coneguda pel que fa al terreny de joc. Jo crec que cada vegada les noies tenen més sortida, econòmicament també les federacions a través de patrocinadors també tenen més diners i es poden guanyar la vida professionalment, que és el que es demana. I si pogués ser algun dia equiparar els sous de les noies en femenines masculines amb les categories màximes, cosa que actualment, per exemple, en futbol no passa ni de bon tros. Fa uns anys que les granges d'aquí ens vàrem unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. I seguim destacant la gran quantitat d'esports que es practiquen aquí a la Mar Bella. Avui parlem d'un que es practica, que es pot treballar al fons de la pista d'atletisme, on hi han ubicades les estructures de color blau. S'anomena aquesta activitat Synergy Fit. Serveix per treballar de forma funcional i també la part aeròbica, tot allò que té a veure amb la part aeròbica de l'esport. No us ho penseu més i veniu a provar el Synergy Fit a la Mar Bella. Ens ha agafat a tots i a totes i emprenya moltíssim quan passa. Estic parlant del flat, conegut popularment com el flato. Evidentment, nosaltres no us explicarem com evitar-ho perquè no es pot, però sí us donarem alguns consells perquè, bàsicament, per alleugerir el malestar que us genera el flat. Així que atentes i atents als tips del consell.
I el consell de la setmana és... Flat, un fantasma de l'esport. El flat pot aparèixer durant la pràctica d'activitat física. És un dolor agut en forma de punxades localitzat a la zona del diafragma. Actualment, la ciència encara no té una explicació consensuada, però la majoria d'especialistes coincideixen en el següent. No té res a veure amb gasos o aire acumulat a l'estómac. L'elevada demanda de sang dels músculs que s'exerciten deixa un dèficit a la musculatura respiratòria. Aquesta falta d'irrigació sanguínia genera una petita inflamació que suposa una fricció entre l'estómac i el diafragma. La inflamació i la fricció desencadenen la sensació de dolor que actua com a senyal d'avís del dèficit. I per reduir els efectes del flat, aquí teniu alguns consells. 1. Minimitza la intensitat de l'exercici. 2. Pressiona i estira la zona dolorida. 3. Contrau durant uns 30 segons seguits l'abdominal. 4. Buida els pulmons i respira profundament durant un minut. 5. Si el flat no desapareix, atura't i relaxa't. I 6. Si el dolor és molt agut i no minva, és recomanable consultar una opinió mèdica professional. Per tal de prevenir l'aparició del flat, s'han de tenir en compte les següents pautes. No mengis gaire i beu en petits xarrups abans i durant l'activitat física. Exercita el teu cos de manera progressiva. Comença suau i ves incrementant la intensitat. Tingues hàbits alimentaris saludables. Respira uniformement. Enforteix la zona abdominal. Un consell misteriós per escapar d'un fantasma capritxós. I ha arribat el moment de deixar ben clar què passa a Barcelona dins el marc de l'esport base durant els pròxims dies i setmanes. Estem esperant la teva inscripció de les activitats que podràs veure a continuació. Així que pren nota a l'agenda del Consell. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Ja sabeu que podeu seguir-nos a través de Facebook, Twitter, Instagram. La forma més còmoda és a través de l'APP del Consell. I, com ja us he recordat en nombrosos blogs, deixeu el vostre comentari. Aprofiteu per generar debat sobre temes, preocupacions que pugueu tenir en relació a l'esport base que es practica a Barcelona. Moltes gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima!